Bona tarda a tothom. Comencem aquest acte de presentació del concurs per al comissariat del Congrés de la UIA 2026. Tenim un petit vídeo inicial i després comencem a explicar-vos coses. Barcelona is one, a city to be discovered slowly, but also full of surprises. And every day when the sun comes up, its love affair with architecture begins. They've always made a great couple, because Barcelona and architecture are one. You can't understand one without the other. Barcelona is also about its history, about how it faces the present and the challenges of tomorrow. Barcelona is a city living today and heading for tomorrow. It's always on a podium for major events. Barcelona is ready to welcome the 29th UIA World Congress and to be nominated as the UNESCO UIA World Capital of Architecture for 2026. A Congress that will focus on the only future that is real and possible, a sustainable future created for awareness and ethics. Barcelona is also about its geographical location. It is one of the gateways to Europe, the Mediterranean and North Africa. It's surrounded by the sea, by rivers and mountains. Barcelona marks Gaudí Year in 2026, paying homage to our most significant and most universal architect. It's gorgeous. Barcelona loves architecture. The city looks after and renovates its buildings and neighborhoods. For Barcelona, the UIA is much more than a congress. It's a milestone because the city lives architecture at all levels and scales. A network of architecture that combines hundreds of entities, a large number of events, and thousands of citizens who actively participate in them. Romanesque and Gothic architecture live side by side with modernism and contemporary architecture. And in urban planning, Barcelona is an example on an international level. As architects and urban planners, well, we must all work together and learn to be one, to be united as we face up to major global challenges. In Barcelona, urban planning and architecture are one. Both are agents of change. Here we work for citizens and governments by teaming up, joining experiences, and with architecture always at the center. Barcelona is the best stage for reflection and dialogue. Because the city is a forum and an open-air lab where debate is always present. A place where the architects from the 5 UIA regions will all be welcome. Barcelona invites you to the UAI World Congress in 2026. The foundations and structures being laid today will help build a more human and ecological tomorrow. Barcelona's architecture. Barcelona is about social inclusion, science and technology, and contributes with what it has tried and tasted for new paradigms. Moving the city and the water cycle closer to nature again. The housing emergency, energy efficiency, tactical urban planning, biodiversity, and the circular economy.
Because today, we are rehearsing proposals for tomorrow with an open and experimental mind. Keeping citizens at the center at all times. Barcelona is radically creative, alive, and in constant transformation and evolution, anticipating the major challenges of the future, such as the climate emergency and future pandemics. Barcelona feels at home innovating, designing, being at the forefront and being a driver. Barcelona essence is feminine, familiar, friendly and approachable. It's salted. The smell of the seas in the air. It is light, radiant light, sky blue and navy blue. My city is elegant. It is genuine and spontaneous. And the natural greenery of its mountains, woodlands and rivers, parks and urban jungles, vertical gardens and ecological rooftops. Here we get together outdoors to play, to eat, to love, to build human towers and celebrate collective victories. Barcelona is its people. You should meet them. People who are aware, who live today with a commitment to tomorrow. They know that today's context requires a spectacular and iconic architecture to make way for architecture and cities on a human scale for living. An architecture which the planet can handle and built with local materials. Beautiful architecture. The world is the same for everybody, and everybody brings their culture, colors and traditions. Barcelona is diversity and one of our strengths. We are inclusive. It's in our DNA and the Mediterranean character. We like discussing, debating and constructing, inspiring and learning to grow in freedom. That's why we are bidding to host the UIA World Congress and the World Capital of Architecture. As a call to action and collective evolution, in our buildings by great architects, outdoors, in streets and squares, and on beaches, architects from around the world at one with the city and its people. Today, we are one, a world, a planet, a global society, and a common goal. And from that sense of unity, we'll be capable of designing and building a life with more health, more equality, and more happiness for everybody. Because we are one, today and tomorrow. Because we are one today and tomorrow. We are counting on you to rehearse the future. One today, one tomorrow. Bé, el vídeo aquest que hem vist, que és el vídeo One Day, One Tomorrow, que era el lema amb què es va presentar la candidatura a Rio de Janeiro l'any 2021 per al proper congrés de la UIA. Aquí es va fer la tria i finalment amb 147 vots a favor de Barcelona, la ciutat comtal es va posar per davant de Beijing, que en tenia 129. Així doncs, aquí ens trobem i aquest congrés que celebrarem el 2026 es convertirà en la primera ciutat que rebrà 2 vegades el congrés de la UIA. Bé, com recordareu, molts de vosaltres, l'any 1996, en un context molt diferent del d'avui, tant professional com polític i social, les circumstàncies de llavors van ser molt diferents de les d'ara. Veníem d'uns Jocs Olímpics amb un màxim interès internacional per model Barcelona, amb el boom del disseny i després l'explosió turística que començava aquí a la ciutat. Ens vam trobar amb circumstàncies com
que els estudiants d'arquitectura d'arreu del món, en aquell moment ni teníem mòbils, ni teníem whatsapps, ni teníem e-mails, hi va haver-hi una avalanxa d'estudiants que no estaven inscrits que van desbordar la ciutat. Això ens va portar a que van passar coses com que el Congrés es va haver d'obrir en els carrers. Tots tenim aquelles imatges del MACBA amb el Norman Foster parlant i tota la plaça absolutament inundada. En aquelles sessions vam tenir personalitats i arquitectes com el Peter Eisman, el Norman Foster, Jacques Herzog, Daniel Libeskind, Zaha Hadid, Tadawando, Richard Rogers, Rem Koolhaas, Kenneth Frampton, etc. En el Congrés que ens plantegem ara ens trobem en unes altres circumstàncies. Hem superat l'arquitecte top, diguéssim, i ara ho haurem de plantejar d'una altra manera. 30 anys més tard ens trobem amb aquest nou repte, de tornar a presentar el concurs des de la ciutat de Barcelona. Volia abans, perdoneu, que no ho he fet per començar, disculpeu-me, saludar a la Bet Tuà, que ve en representació de la Generalitat de Catalunya, la Maria Buigas, la nova arquitecta en cap de l'Ajuntament de Barcelona. Tenim també a la Zaida Moixí, que és una dels membres del jurat que triarà el comissariat. I tenim també, que són les persones que participaran en aquest acte, la Marta Vall-llosera, que és la presidenta del CESCAE, la Greta Tresserra i el Pep Quílez, que són vocals de la Junta de Governs i que han estat amb nosaltres a Copenhague durant el Congrés, el Roger Sobirà, que és el coordinador del comitè organitzador del Congrés UIA Barcelona 2026, i tenim l'Albert Porta i el Carles Bermúdez, que són els socis directors de pràctica, que és l'estudi, l'equip de disseny que ha guanyat el concurs per a disseny del logotip i de la imatge gràfica d'aquest congrés. Bé, com us deia, el congrés ens posarà a la ciutat de Barcelona i a tot Espanya a l'epicentre mundial de forma similar que va passar als Jocs Olímpics del 92, ja que el Congrés és l'esdeveniment d'arquitectura més important del món i que ens dona l'oportunitat de presentar-nos a Catalunya i a Espanya com a un centre de producció i pensament de l'arquitectura i el disseny urbà contemporanis i, per tal, de transformar la vida de les persones i abordar els nous reptes globals que ens trobem. L'organització del concurs i del congrés, tenim 5 organitzacions que són el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, el MITMA, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i el CESCAE, Consell Superior de Col·legis d'Arquitectes d'Espanya, i el COAC. Aquesta tarda coneixerem més informació sobre el concurs per al comissariat. Això ja es va presentar en una roda de premsa que vam fer fa 10 dies i també ho vam presentar en el Congrés de Copenhague. I també la imatge del Congrés que també vam explicar i vam ensenyar allà i vam mostrar en l'estand que vam tenir en el Congrés. Al final d'aquesta presentació s'obrirà un torn de preguntes. Hi ha gent que està connectada online i més tots els que esteu aquí, que el Roger, com a organitzador, intentarà contestar sobre les bases. I, finalment, per concloure la sessió, hem volgut organitzar un petit concert de música que tindrem a la segona planta per part de l'Albert Balló i l'Oriol Sanya Quartet. Bé, dit això, comencem per donar la paraula a l'Albert Porta i al Carles Bermúdez, que són els dissenyadors que formen part de l'equip de pràctica
que ja us hem explicat que es va fer un concurs de disseny que vam fer amb l'Arquinfat i que ens explicaran, començaran per explicar-nos una mica la imatge del Congrés, com l'han fet, una mica el seu significat i endavant. Gràcies. Albert, és per passar, no? Hola. Hola, bona tarda. Entenem que l'important avui no som nosaltres, ni molt menys, i anirem mega ràpid. Vull dir, hem fet un resum, molt resum de la presentació que vam fer el seu dia, que eren, no sé, 150 pàgines, i anirem superràpid. Primer de tot, ja ens han presentat, però agrair l'oportunitat d'haver desenvolupat aquesta identitat. Crec que és una oportunitat molt interessant per l'estudi i per formar part d'aquest projecte per Barcelona i per al món de l'arquitectura, això és d'agrair. Com us deia, tenia milions de punts a la presentació, us reunim en briefing i proposta i tirem endavant i esperem que ho entengueu. Bé, context, evidentment això passarà a Barcelona, tindrà lloc el 2026. O sigui, com a context entenem allò que estava en el briefing i hem volgut posar focus perquè s'acabi entenent cap on hem anat a la proposta. No hi havia ni tema ni lema, com sabeu, és algo important i que al final definia bastant que no havíem d'anar cap a res en concret i tot havia de tenir certa capiguda allò que hi féssim perquè era complicat. Clar, hi havia com una taula de continguts com molt extensa que podia haver de tenir capiguda dins d'aquesta identitat i creien que era com superimportant plantejar alguna cosa que no fos concret i que pogués abarcar tota aquesta temàtica. Sí, al final esteu veient aquí tot el marc temàtic que contemplava, però no concretava amb res, no? Llavors, això que creiem que us ha agradat molt, a nosaltres també, havia de ser una identitat polièdrica i que es pogués entendre des de diferents punts de vista. Això ens semblava molt interessant. Sí, aquest punt de l'arquitectura entesa de manera internacional des de diferents punts de vista. El paper de l'arquitectura que transforma i la capacitat de transformar la realitat a través de l'acció, això és un punt que també estava en el briefing, ens semblava molt interessant fixar-nos en això, la capacitat transformadora. I en el sentit espaial, entenent que la identitat havia de tenir certes aplicacions que tinguessin força més enllà del 2D i de la cosa impresa i que tingués com rellevància. Sí, una concepció espaial de la identitat i de tot l'entorn on s'acabaria aplicant, ja sigui de manera digital com de manera física. I això, que al final és una cosa que té molt a veure amb el que fem nosaltres, ens agradava que ens diguessin això perquè al final entenem la nostra feina o entenem les identitats gràfiques molt més enllà d'un logotip, que al final és una manera d'entendre les identitats com molt arcaica, aplicar un logotip sempre de la mateixa manera, d'una manera com molt monolítica i ens sembla que és interessant aplicar les identitats d'una manera més líquida, més flexible i més actual, sobretot en un moment on les identitats han de conviure en un espai digital, en un espai imprès, en un espai físic i acabar tenint un logotip no et soluciona res. I la proposta, i molt ràpid, s'articulava tot des de la idea o el discurs aquest de la inicial de la ciutat suggereix un espai que transforma i es transforma i que s'adapta i acull qualsevol contingut. I al final això s'acaba interpretant o reduint a una forma única que es va repetint i transformant i adaptant en totes les aplicacions, tenint aquesta flexibilitat d'adaptar-se a partir de la rotació i de l'extrusió en qualsevol tipus d'aplicació. Aquí l'estem veient en abstracte, ara la veurem vestida de tipografia i color. Color és el groc, que és una cosa que l'altre dia quan es va presentar, crec que si ens van fer 4 preguntes, 3 era per què el color groc. Al final és com una decisió com emocional o no sé, a vegades amb el color ja us hi deveu trobar vosaltres també, però
tot això passarà a l'estiu i pensàvem en alguna que fos enèrgic, en tenir només un color com a decisió estratègica de generar identitat només amb una única cosa, però també hi ha un motiu tècnic que és hi haurà moltes peces de molts formats, amb molts materials i creiem que utilitzant un color bàsic era molt més senzill de controlar que tot arreu fos la mateixa tonalitat i creiem que era interessant que això funcionés així. I aquí podem veure com una petita mostra de com aquesta forma s'adapta, que va des del logotip fins a albergar contingut de qualsevol tipus, ja sigui fotogràfic o tipogràfic, i com entren en conjunció aquesta forma, aquesta tipografia que s'equilibra amb aquest punt orgànic en aquesta forma tan racional i geomètrica i finalment aquest color tan memorable. I ara us passarem, us deixem passar el vídeo que ja deveu haver vist. Sí, un petit vídeo resum que al final el que podeu veure com un petit tastet de com podrà cobrar vida la identitat en un futur, veient com algunes aplicacions i veure el recorregut que pot arribar a tenir. I ja està. Gràcies. Bé, ara la Greta i el Pep, que vam compartir l'estança durant el Congrés de Copenhague, ens faran una mica de resum, una mica de com va anar el Congrés i el retorn que hem tingut en allà. Us haig de dir, referent al logo, que va ser molt bonic en allà, en l'estand, perquè repartíem els pins i les bosses i a poc es va anar com escampant aquest color groc per tot el Congrés i era molt xulo, era molt bonic de veure. A més, la gent es torna boja amb això de les bosses, tothom ens anava demanant bosses per tot arreu i era molt bonic veure com això, no? S'escampava el groc. I també diré que gent que va venir estrangera a l'estand a parlar ens comentava justament això del color. Ens deia, el color groc és color de llum, és color de Mediterrani. Vàries persones ens ho van comentar, o sigui, jo penso que és un encert. Molt bé, doncs Pep i Greta. Perfecte. No, encara? Sí? Vale. Ui, que m'emporto el congrés per davant, perdó. I encara no l'hem començat, ho sento. Ara l'expliquem. Sí. Bé, moltes gràcies a tots i totes que esteu aquí aquesta tarda. Nosaltres molt breument us volíem explicar què és el que va passar a Copenhaguen. Vam anar una petita delegació del col·legi, el Degà, el Guim Costa, la secretària, la Gemma Ferrer i nosaltres dos, amb el Roger com a coordinador del projecte, i vam ser una mica els ulls, les orelles, i vam estar fent quantitat d'activitats i visites i entrevistes per poder passar un missatge i sobretot tenir una lectura de què ha passat a Copenhaguen, què han fet bé, què es pot millorar i sobretot portar lliçons apreses per totes les persones que teniu ganes de presentar propostes pel comissariat, que estem molt contents de que sigueu tants aquí avui. Tens el... Teu? Sí.
Bé, us expliquem ràpidament com va anar. Van ser uns dies molt intensos, 4 dies que començàvem 7 del matí i acabàvem 12 del vespre perquè cada nit hi havia alguna activitat i entremig vam anar colant a diferents reunions. Primer vam tenir una reunió amb diferents membres de l'organització al Congrés, també ens vam reunir amb el president del comitè científic, és a dir, el que va ser el comissari a Copenhagen, que ens va passar tota una sèrie d'inputs molt interessants, que ara us explicarem. També amb el secretariat de la UIA, que estan basats a París i que s'havien desplaçat tots a Copenhagen. Ja us avanço que no són gaires persones, són un grup de 6 noies molt jovenetes però molt espavilades. Vam tenir 2 trobades amb el Centre Danès d'Arquitectura, el DAC, i per últim amb la Danish Association of Architects Association of Denmark, que seria el CESCAE però de Dinamarca. I vam assistir a 12 sessions diferents, molt diverses, des de grans plenàries fins a petits workshops. Vam visitar més de 30 stands i vam tenir 15 entrevistes, tant amb expositors com amb diferents ponents. I perquè tingueu en compte algunes dades que es van presentar l'últim dia de congrés, bé, sobre els participants hi ha 2 dades oficials, unes que van ser 6.000 participants, però xarxes han dit que van ser 7.000. Podem pensar que per aquí van els tiros. En tot cas, van ser participants de 135 països i això realment es feia molt palès. Quan passejaves per allà veies persones de tots colors i tamanys i molta paritat en temes de gènere. Van haver-hi més de 500 ponents en 150 sessions, 1.100 persones a la sessió de benvinguda que es va fer a l'Ajuntament de Copenhagen el diumenge per la tarda, 800 convidats a la festa de benvinguda, addicional als 1.100 assistents. Es van fer 3.500 tours per tota la ciutat, 75 esdeveniments paral·lels, també per tota la ciutat, amb 15 pavellons, tot al voltant del riu, després passarem un plano, i aquestes 2 últimes dades tenen molt a veure també amb la sostenibilitat de l'esdeveniment. Parlen de 4.500 tasses de cafè, tot era biodegradable, i 7.250 àpats vegans, que no eren vegetarians. No, vegans. Donem fe, ens vam passar 5 dies menjant plantes, principalment. Exacte. Però es van reduir moltes emissions de CO2, que és l'important. Exacte. Això és una mica ubicant-nos en l'espai. Tot aquest recopilatori també l'estem fent una mica per intentar transmetre una fotografia del que vam veure, que al final no deixa de ser una cosa potser molt tècnica, però que creiem que és important per traslladar-vos una mica l'impacte que hem tingut. Bàsicament ells tenien un centre que es diu Vela Center, no sé si n'heu sentit a parlar mai o no, és un palau de congressos, a l'uso, normal i corrent. Allà teniu una mica el que és la planimetria de l'espai, que podria ser com un Gran Via 2 Fira, més o menys, igual en superfície. I bàsicament el que al final vam veure és que, tot i que l'espai estava bé en quant a condicions, però quedava bastant aïllat o bastant separat del que era el propi centre de la ciutat. Per tant, això desconnectava una mica el que era la vivència del Congrés pròpiament en el seu dia a dia en relació al que passava a la ciutat. Vam veure que aquí hi havia un gap important, inclús ells internament d'altres organitzacions ens ho van fer entendre i ens van dir ostres, no hi ha hagut gran capil·laritat del Congrés en el que és el teixit urbà. Per tant, ens ho van com una mica petit advice de ei, si aneu a Barcelona i aneu a fer-ho, penseu una mica en com ho integrem en la ciutat. A banda d'això, després hi ha una cosa molt interessant que també, igual és una redundància, però que està força bé, pel fet d'assistir al Congrés i tenir en compte aquests desplaçaments, es va oferir també una tarifa reduïda en el transport públic. Per tant, ja fomentaven que integressis la manera de desplaçar-te al llarg de tot el Congrés en aquells dies amb el transport públic pròpiament, bicicleta, metro, etc. Aleshores, una altra cosa important també van ser les dades que us hem donat a nivell d'assistència. Val a dir que aquesta sala plenària, que potser la foto no li fa molta justícia, allà el contrast és dolentíssim, em sap greu pels dissenyadors gràfics, que sé que ens matareu amb aquest PowerPoint, però bueno, hem intentat fer el millor que hem pogut. El que sí que és important destacar, sobretot, és a banda d'aquesta sala plenària, que és un espai molt gran, per tant hem de tenir en compte la quantitat de persones que al mateix temps poden assistir i que després ja parlarem també sobre el tema streaming, que és una cosa que es va comentar, però no vam acabar de veure l'accessibilitat d'això. El que és la presencialitat sí que estava molt garantida i molt posada, diguéssim, en escena. Després també un altre tema molt important va ser els punts de Coffee Corner, que això era una cosa redundant dintre l'espai, per tant la gent pot estar allà, està pensat com un congrés però també està pensat com un espai d'estar, de relació, que crec que és interessant a l'hora de plantejar-nos no només com un espai de vengo aquí a ensenyar-te i hablar-te de mi libro, sinó també és un espai en el que m'estic trobant amb gent, estic tenint reunions i potser estic tenint la possibilitat de generar noves oportunitats
oportunitats de lligams o de vinculacions amb altres institucions o amb altres països, perquè no deixa de ser un congrés internacional. Després, a nivell de restauració, el que podria ser un palau de congressos a l'ús, i el que sí que és molt important, i això ho destaquem i ho enfatitzem molt, és la falta de senyalètica. Això ens va sorprendre una mica perquè, tenint en compte països escandinaus, referència en temes de disseny, tot està superben dissenyat, això sí que us haig de dir, no cal que ho expliqui, però sí que ens va sobtar una mica el fet que tot anaves una mica intuïtiu. Vull dir, un cop havies entrat allà ja sabies on anaves, però el primer cop, el primer impacte era una cosa una mica com que anaves a cegues. Per tant, important que sigui fàcil, que la gent sàpiga on ha d'anar i com s'ha de desplaçar als llocs internament, perquè si no vas una mica perdut. Després, en quant al... Perdó, tira l'esleta anterior. Aquí a mi m'agradaria ressaltar que, a banda de que faltava senyalètica i a vegades costava trobar on estaven els restaurants, on estaven els banys, no hi havia personal. Llavors trobaves que tampoc tenies a qui preguntar. I aquí sí que vam detectar que hi havia una falta d'oportunitat d'involucrar joves. Ens imaginàvem que podíem convocar les universitats catalanes des d'allà i convidar-los a que els estudiants s'apuntin a ser voluntaris i que puguin estar durant el matí fent servei de voluntariat i per la tarda assistint gratuïtament a les conferències i viceversa. I també és una manera d'anar permeabilitzant el missatge, sobretot entre els estudiants, que aquí realment els vam trobar força a faltar. I això seria un punt molt important a millorar per l'edició de Barcelona. En quant als espais, també destaca que al final penseu que hi ha sessions plenàries, però després hi ha sessions més reduïdes en els espais diferents, o sigui, en espais com més petits, que serien les breakout sessions i que per tant estan dividides com en dos tipus de conferència. Hi ha conferències en format més petit, en el que hi pot haver uns 100 assistents i després n'hi ha de 350. Clar, al final no ompliràs sempre ponències d'una sala de 6.000 persones perquè potser hi ha temes que només agafen o abracen o abarquen un target molt determinat de públic, però sí que és important saber la segregació dels espais a l'hora de derivar aquest contingut, perquè hi havia temes molt específics en el que hi havia gent que anava específicament a aquella reunió. Per tant, una mica aquesta segregació. Després, evidentment, espais ben preparats perquè acústicament funcionin. Per tant, espais que diguéssim, que sabem que el que estem dient sembla com superevident, i a més som arquitectes i tot això ja ho sabem, però és que és important que ho tinguem en compte perquè hi ha coses que, igual que ens van impactar, d'altres vam pensar que era important fer-hi èmfasi, que no és qualsevol lloc. Al final s'estaven donant ponències molt importants, com per exemple quan vam tenir la de la llei d'arquitectura en sales de 100 persones, però tota aquella gent que hi havia allà eren stakeholders clau per entendre quina és l'aplicació de la llei d'arquitectura i per tant era important que l'espai tingués unes condicions mínimes. Sabem que és obvi, però val la pena tenir-ho en compte. Després, pel que fa als stands, si d'allò m'apuntes, pel que fa als stands, una cosa que també ens va sorprendre és que al final hi havia un punt que tenia com una mica pinta de... És a dir, allà està, ja ho veieu clar, que és a l'estand, crec que és probablement, i això queda malament que ho digui jo, però que és el que feia més goig, però perquè en el fons la pinta que tenia la majoria dels estands era una mica com, aquest és el portuguès que ni tan mal, però en general tot era com una mica una carpa de fira, que era una mica com deixat de la mà de Déu i al final semblava que no sabíem si hi havia molt d'interès o no per comunicar alguna cosa amb l'estand. Això és important, que almenys donem alguns tips o que posem una sèrie de facilitats a l'hora que la resta d'entitats o partners que participin tinguin una, no sé com dir-ho, una mica, una visibilitat més enllà del que és el propi estat, la marca, la presència, el caliu, alguna que doni una mica d'identitat a l'entorn. Si no, es converteix una mica en un artfair una mica justet, per no dir d'una altra manera. Sí, aquí per complementar el que diu el Pep, la major part dels stands eren aquests com molt de fira, molt senzills, d'uns riels d'alumini i realment és que tenia molt poc joc per fer alguna cosa amb una mica de qualitat arquitectònica. Per ganes que li posessis. Com deia el Pep, realment el més apanyat era el de Barcelona. I això també es deu a que realment era molt car tenir un stand a Copenhagen. Llavors, alguns eren tipus aquest, que era el pavelló nòrdic, que tenien conjuntament tots els països nòrdics i que es tractaven temàtiques, doncs estava l'arquitecte en cap de Dinamarca, la de Suècia, o sigui, era tot al voltant de temàtiques nòrdiques. I era un stand molt, molt bonic, que estava allà al mig, però aquest era caríssim. Llavors, potser s'hauria de trobar algun mecanisme a que es permetés que hi haguessin estants que poguessin tenir per un cost més baix, però que permetés una mica més de qualitat arquitectònica, ja que estem fent un congrés d'arquitectura, i veure alguna com pot ser la Fira de l'Alimentació, aquest tipus d'estants, doncs això era molt millorable. Sí, i després una altra cosa important, que ells després dintre, que això
Perdó, aquí. Ells al final van fer una cosa que era segregar, que això suposo que és habitual en un congrés, però crec que és interessant, que van segregar una mica el que eren els stands pròpiament d'exhibicions que anaven vinculades a països, la representació dels països versus la representació del que era pròpiament la fira de mostres, per dir-ho d'alguna manera, o d'entitats que havien participat per poder ser-hi i per tant havien sigut acceptades i havien format part dintre d'aquest hall d'aquí. O sigui que hi havia com una mica una segregació de tal manera que tu almenys ja podies anar cap a una banda o cap a l'altra, que això està bé per almenys una mica controlar aquests fluxos que no estaven senyalitzats de cap manera, però estava ben segregat en aquest sentit. I seguint una mica amb aquesta idea, igual que en el Vela Center, que era el saló de congressos que heu vist, després a nivell exterior van fer aquestes intervencions al llarg de lo que és com, diguéssim, tota la part central de la ciutat, que això quedava bastant allunyat, a 30 i pico minuts de lo que era el saló de congressos, on van fer totes aquestes instal·lacions, aquests pavellons, que al final això no deixaven de ser intervencions al llarg en aquest cas, de tot aquest eix d'aquí, el que una mica dinamitzaven en aquests diferents espais, intentaven capil·laritzar aquest congrés a través d'aquestes instal·lacions, en el qual, a més, s'hi feien diferents activitats. Sí que tots ells, a més, van, segons el que vam estar veient o llegint, sí que tots estaven fets tenint en compte el tema de la petjada de carboni, de la descarbonització, amb materials descarbonitzats, sostenibilitat, que això era un mantra que ens van repetir en cada dia, cada hora i en cada moment, i la capacitat de reutilitzar-ho, que després també us ho explicarem. I aquest últim pavelló, que era el d'Obel, que era un missatge molt clar i molt contundent sobre el greenwashing. Era una rentadora de color verd d'uns 10 metres d'alçada al mig del riu. Obel era un dels principals partners, ara us ho explicarem. Llavors, en quant a contingut, aquí sí que hi havia un tema molt clar. Tot va passar al voltant dels 17 ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, sota el lema de futur sostenible, no deixar ningú enrere. Llavors, una mica les lliçons que ens va deixar l'entrevista que vam tenir amb el director del comissariat era que és molt important tenir una pregunta universal, sobretot que anem amb molta cura de no caure en l'eurocentrisme, de començar a pensar massa en la New European Bauhaus, que sí que està molt bé, però és un tema molt europeu, potser a un arquitecte de Nigèria no l'apela tan directament, i això és clau. Hem de pensar què pot apel·lar a un arquitecte de qualsevol part del planeta i que està exercint la seva professió en diferents contextos que no és el nostre. Els temes del Congrés sempre eren molt clars i molt contundents, molt vinculats a la crisi climàtica i a la crisi energètica. Tot era posar a les persones i al planeta al centre. El missatge també era molt clar que no és una arquitectura pels arquitectes, que no és una arquitectura icònica i de fet el que ens van estar explicant molt també des de l'Associació d'Arquitectes de Dinamarca és la manera que tenen d'entendre l'arquitectura allà. Quan els pregunten als estudiants de primer curs d'arquitectura per què volen ser arquitectes, les respostes són molt variades, però cap d'elles és perquè vol construir. I això va ser molt xocant i realment aquesta era la realitat que transmetia el Congrés. Llavors, els temes anaven molt allunyats d'aquesta arquitectura convencional, que està molt allunyada de l'arquitectura icònica, d'això dels arquitectes estrella que comentava la Gemma a l'inici. I una altra cosa que ens va cridar molt l'atenció és que no es va parlar gens de tecnologia, de digitalització, d'intel·ligència artificial. Tot va ser uns temes molt low-tech, molt humans, molt de la sostenibilitat, de la inclusió, del gènere, però cap d'aquests temes va estar sobre la taula en cap de les 350 ponències. Va ser una cosa que ens va cridar moltíssim l'atenció. Llavors, quant al programa, va ser, com sabeu, va començar el dia 2, que era diumenge, amb una recepció molt institucional a l'Ajuntament. Després, per la nit, hi havia una gran festa a la plaça on van participar altres membres de la ciutadania, de Copenhagen en general, i molts participants del Congrés. Les sessions van començar el dilluns a primera hora, amb una sessió inaugural que van haver-hi 6.000 assistents, que realment feia molta impressió veure tants arquitectes en un sol espai. I després es va procurar que cada dia hi haguessin entre 1 i 2 ponents de molt renom, que tinguessin com allò els caps de cartell dels festivals de música, doncs alguna cosa així. Van portar diferents premis Pritzker, etc. Ja us ho expliquem més endavant.
Una cosa que es va comentar molt era la quantitat de sessions que hi havia en paral·lel. Vam comptar que hi havia moments que hi havia fins a 15 sessions en paral·lel. Llavors, el que escoltàvem per part dels assistents és que era una mica massa, que s'entén que no pot ser una sessió única, però que et deixa realment amb molta... amb frustració de no poder veure més coses de totes les que estan passant. Potser això s'hauria de pensar algun sistema per poder solventar això i tenint en compte que, a més, no hi havia streaming i la majoria de sessions no s'estaven gravant. Llavors, això, clar, és una llàstima perquè va haver-hi moltíssim contingut que era difícil per a una persona poder accedir a tot. Les sessions de durada eren aproximadament d'una hora i quart, una hora i mitja. Aquí a tothom li va semblar força adequat. El feedback era molt bo. Hi havia molts formats diferents. Com deia el Pep abans, hi havia sales que tenien una capacitat molt petiteta. De fet, hi havia algunes sessions que eren uns workshops que la gent estava asseguda al terra i eren 25 persones reflexionant i dibuixant amb pòstits, i fins les sessions plenàries que, ja us imaginareu, quan estava parlant el Francis Queré o el Jean Guel, l'auditori s'omplia fins a 3.000, 4.000 assistents. I això és un altre tema important, també va ser la comunicació de l'esdeveniment. Hi ha molts punts i segurament serà com molt difícil entrar tots un a un, però bàsicament, sobretot, primer de tot, la marca del congrés, en aquest cas, que això ja és més feina de disseny, però sí que és veritat que en aquest cas anava molt lligat als ODS i conseqüentment com van desplegar la marca. El que és important també és que era present a tot arreu, és que era reiteratiu i és que el missatge sempre calava en tot moment. En aquest cas hi havia un lema molt clar i per tant tu el tenies present. A més de tot això també era present en tots els espais, tu sempre tenies present en tot moment la marca del congrés a tots els llocs on anaves i tots els actes que en formaven part, que això també era molt important. Comunicació molt potent i important a xarxes socials, van fer comunicacions molt immediates a nivell de muntatge de vídeos, hi havia de seguida un retorn molt ràpid del que havia passat durant el matí, ja ho podies veure a la tarda, en aquest sentit era una cosa com molt fluida, cosa que està bé perquè els impactes que rebien a nivell de mídia eren bastant imminents i bastant immediats i a més amb un engagement força alt. Després a nivell de, la gràfica ho hem comentat, el merchant també, haig de dir que el merchant crec que ho vam fer bastant millor nosaltres, perquè el merchant del Congrés era correcte, estava bé, però crec que vaig veure més bosses grogues que bosses del Congrés en alguns llocs. Les acreditacions, 3/4 del mateix. Aquí una cosa important, i això també ho hem comentat abans, és que el fet d'acreditar-te et garantia l'accés al Congrés, però després ningú controlava, diguéssim, no hi havia un control exhaustiu, amb la qual cosa també ens va sorprendre una mica, igual crec que és un tema cultural, perquè segurament aquí tothom faria la pirula i allà la gent és civilitzada, igual que no es colen al metro, entren en un congrés amb el seu propi badge i no li demanen al col·lega que els hi deixi. Al metro tampoc hi ha portes per entrar. Sí, al metro no hi ha portes, clar. Aleshores, tu pagues el trajecte... Però sí que sobtava molt perquè eren entrades molt cares, valia 500 euros l'entrada i un cop arribaves allà realment ningú vigilava que tinguessis entrada i vam veure més d'una persona que passava l'acreditació de dins a fora fàcilment. I en definitiva una mica com el que seria un desplegament a nivell de comunicació sempre molt clar, amb un discurs sempre unificat, missatges clars i molt contundent, cosa que creiem que això sí que va ser molt potent i molt important a l'hora de transmetre el missatge de què anava aquest congrés i quin era el missatge al que volien arribar i a on. Espera, Pep, t'has deixat un punt i aquest és important perquè les entrades eren realment molt cares. Eren 500 euros i era indiscutible. No hi havia descomptes, no hi havia cap mena de subvenció. Llavors, això sí que ens va deixar una mica de mala sensació perquè ja per nosaltres va ser molt costós pagar 500 euros, però clar, això deixa fora de l'entrada a molta part de la població del món on la seva renda per càpita és la que és i 500 euros pot arribar a ser més d'un salari mensual. I no hi havia massa facilitat perquè arribessin persones de països en desenvolupament, per exemple. Això jo penso que és una cosa que a Barcelona sí o sí ho hem de millorar i si realment estem dient que no podem deixar ningú enrere, s'ha de ser conseqüent i no hem de deixar a ningú enrere. I un altre punt que serà molt important de també anar treballant des del primer moment, i això segurament ens haurem de recolzar molt amb el Ministeri, serà el tema de les vises. Això ens ho van repetir moltíssim, que havien tingut molta complicació perquè vinguessin nacionalitats que requereixen una visa, que a més les vises són costoses, que s'han de demanar molt de temps d'antelació, llavors això sí que serà una cosa que s'haurà de treballar molt bé. I aquí sí que hem posat aquestes imatges perquè aquí tindrem un repte gegant. Com han presentat abans els dissenyadors, aquesta imatge molt xula, però el primer que deien és que no tenien un missatge. Clar, no hi havia un lema i no hi havia un tema. I tenim una imatge molt xula, però encara no hi ha tema, perquè el proposarà el comissariat que vingui.
Clar, això a Copenhagen va ser al revés i això que estàvem dient d'aquest missatge tan contundent és que també era gràfic. Allà es parlava dels ODS, que la versió simplificada del logo dels ODS és aquesta, que tothom porta el pin ja avui en dia, i aquest era el logo del Congrés, que són les mateixes 17 barres que anaven jugant amb elles. En algun moment es desmuntaven i es anaven movent. I clar, era una imatge gràfica molt conseqüent. Aquí, pels futurs comissaris i comissàries, us queda un repte que no és menor. Quan el que comentàvem dels espais fora del centre de convencions, com us hem comentat, bàsicament hi va haver una part implícita de l'Ajuntament pròpiament com a welcome, benvinguda el mateix diumenge a l'arribar, perquè la majoria de participants al Congrés ja van arribar més o menys el diumenge a la tarda i a partir del dilluns ja començava el que era el Congrés pròpiament. I després l'altre espai destacat és el Danish Architecture Center, que en aquest cas seria una mica com la institució actualment que abarca i abraça tot el que és l'arquitectura, diguéssim, en la ciutat i com a representant, diguéssim, de tot el país. En aquest cas, el centre, òbviament, dedicant-se a l'arquitectura, era l'epicentre de moltes de les activitats, com, per exemple, vam poder assistir a l'opening de la inauguració de l'exposició dels Premis Mies. També vam tenir l'oportunitat d'assistir a algunes conferències com dels Nobel Awards, que després explicarem quina implicació tenien, i moltes altres activitats que formaven part d'aquest engranatge i que formaven part una mica de l'activitat fora del que era l'espai del Congrés. Després hi havia altres activitats, però en general vam detectar que així com a oficials dintre del Congrés hi havia poca activitat paral·lela, més enllà de la que es podia desenvolupar en els propis pavellons, que no era molt clara, i la que ells oferien dintre de la seva parrilla d'activitats. Però a banda d'això, altres stakeholders implicats a la ciutat que formessin part de l'activitat del Congrés pròpiament no es van detectar. Hi havia el que normalment passa a la Bienal amb els Forisalone, tot això, etc. i tal, no és una una praxis que vam considerar habitual o que vam veure destacada, cosa que potser seria una reflexió a tenir en compte si volem implicar altres agents a la ciutat. En quant al que era la fira i els expositors, ja m'ho he explicat abans, sobretot enfatitzar molt la idea dels expositors. De fet, aquí hi ha una dada important, hem abans ensenyat que eren 180 expositors, dels quals 61 sí que els hi fan una call for papers i participen d'alguna manera mitjançant aquesta crida. Per tant, no és que vagin a dit, n'hi ha uns que sí, que són els que representen la resta de països, n'hi ha uns altres que no, que fan una aplicació i a través d'aquesta aplicació es decideix application, ho estic traduint fatal, però la qüestió és que ells participen i es diu si entren o no entren a la fira, amb la seva mostra, amb el seu contingut. En general, poca participació fora de la regió, diguéssim, escandinava, perquè vam veure que estava bastant centrat en la regió, també potser, no sé, podríem considerar que és normal, no ho sé, ho posem aquí per reflexionar. I després hi havia molta innovació enfocada a la recerca de materials, una mica a conseqüència del lema del Congrés, però a banda d'això, com hem destacat abans, poc més. Vull dir, tecnologia, digitalització, tot això no. El que hi havia molt eren estants sobre materials i sobre innovació en materials i sobre maneres d'utilitzar els materials que està correcte, està bé. I a nivell nostre podríem dir que el nostre estand dels 1.800 pins i 900 bosses que vam portar, el que no hem comptat eren quants targetons, però suposo que també al voltant d'uns 2.000, una cosa així, doncs vam anar amb això, vam tornar sense res, per tant, vol dir que ho vam repartir tot i vam fer que la taca groga, diguéssim, s'expandís per tot el Congrés. Participació de públics? Sí. Segons l'organització esperaven 7.500 assistents i com us deia hi ha dues dades, perquè mira, això també és la comunicació oficial de la UIA i així com l'últim dia deien que eren 6.000, després han posat a xarxes que eren 7.000. En el cas que fossin 7.000, finalment haurien aconseguit un 93% de l'objectiu, que estaria molt bé la dada, i en el cas que siguin 6.000 seria un 80%, que igualment està molt bé. Són molts arquitectes, 6.000 arquitectes. En quant al públic, com us deia abans, realment es veia molt heterogeni en temes de gènere i procedència, però faltaven molts joves. Això, insisteixo, no només ja formant part de l'organització, sinó també tenint un stand, un pavelló, fent conferències i inclús de públic. Segurament el fet que el preu fossin 500 euros l'entrada ho excloïa molt i això també penso que és una cosa que a Barcelona hem de millorar i hem de vincular des del primer moment les escoles.
Per altra banda, sí que notàvem que la ciutadania estava molt ben informada del Congrés. Qualsevol taxi que agafaven ens preguntaven de seguida però esteu al Congrés d'Arquitectura, no? Tothom estava al cas, però sí que és cert que no hi havia massa participació, perquè l'estar tan apartat de la ciutat a l'espai i haver-hi poques activitats a la ciutat realment no es capil·laritzava massa. I això doncs, també és una cosa que nosaltres, que a més som una ciutat molt més compacta i molt més fàcil de moure'ns, seria essencial que ho féssim. Una cosa que ens va agradar molt, que havíem posat en marxa, era una plataforma de lloguer d'habitacions a cases d'arquitectes locals per als arquitectes visitants. I era un lloguer molt assequible i això també permetia fer vincles amb els arquitectes locals. També és cert que Copenhagen té una oferta hotelera molt més petita que Barcelona, però que no sigui la necessitat, sinó una virtut que puguem replicar una cosa així a Barcelona i fer aquests vincles internacionals. I una altra cosa que també ens va cridar força l'atenció és que no només es va fer una recepció a l'ambaixada espanyola, que va tenir un gran poder de convocatòria molt més enllà dels participants espanyols, sinó que moltes altres ambaixades van fer també recepcions al voltant del Congrés per parlar de l'arquitectura, de què estava presentant cadascú dels països que participaven. Això va ser també molt destacable. Sobre els ponents, la sorpresa va ser molt grata. A mi m'agradaria molt destacar que eren ponents de molt alt nivell tècnic, però alhora molt bons comunicadors. No sabria dir cap conferència o cap intervenció que veiéssim que algú es fes una mica pesat o monòton, al contrari. Realment la selecció estava molt ben feta. I una altra cosa a destacar van ser els moderadors, que és un rol molt important, com sabeu tots els que atenem a congressos i a conferències habitualment, perquè realment s'ho havien preparat molt bé, això es notava, sabien extreure tot el suc de cadascun dels ponents, que tenien gent de molt alt nivell i valia la pena aprofitar-los. A més, dinamitzaven molt bé les sessions, i eren molt valents a l'hora de llançar preguntes amb controvèrsia. I es generava molt debat, llavors no eren ponències així ni autocomplaents, ni cadascú venia a fer intervencions desvinculades, sinó que totes les sessions, al final, sempre hi havia un apartat de debat i de molt diàleg entre els ponents, i moltes vegades no estaven d'acord i era interessantíssim la manera com van estructurar les ponències, els panels, perdó. Va ser també molt agradable veure com els panels eren molt paritaris, o eren 50% de dones o majoria de dones en la major part dels casos, i aquí sí que es va tornar a trobar a faltar la intervenció de joves. La mitjana d'edat era de 40-45 cap amunt, costava veure més gent jove i això també hagués estat millor. I una altra cosa que també es va trobar a faltar era que es parlava moltíssim de la necessitat de no quedar-nos en el gueto dels arquitectes i parlar només arquitectes entre arquitectes, del que enriqueix els nostres processos com a arquitectes, la interdisciplinaritat, però llavors no hi havia altres professions en els panels. I això seria una cosa també molt interessant per millorar de cara al nostre congrés de Barcelona. I aquí ho sento, però no he pogut evitar posar la fotografia de com a Barcelona teníem panels absolutament masculins. Crec que 30 anys després aquestes imatges hauríem d'evitar. Aquí, quant a la part de sponsors i categories dels diferents sponsors, aquí és una mica totes les empreses i entitats que van participar del Congrés estaven com subdividides en diferents categories. Aquí el que voldríem destacar també sobretot és que hi ha com una mica els founding partners, que al final són una mica els que creen, generen i abracen una mica el que és la creació d'aquest Congrés, l'impulsen, però després hi ha dos partners molt importants, en aquest cas, que era Oval Award i Velux, que en aquest cas Velux diguéssim que tenia una visibilitat molt important. Aquí, perdó, estaven molt diferenciats. Quina era la funció d'un i funció d'altre. Velux estava a totes les peces de comunicació, les acreditacions portaven Velux, l'estant més gran i que estava al centre i principal era de Velux, i en canvi Oval Awards estava absolutament present a la major part de les ponències, és a dir, tota la curadoria més de buscar els ponents, tots aquests keynote speakers que us ensenyava a la slide anterior, tots eren curats per Oval Awards, van muntar també diferents discussions fora del Congrés. Llavors, com la part més tècnica la portava Oval i la part més comercial, diguéssim, l'encapçalava Velux.
I lligat a això que diu la Greta, sobretot el que és important també és com els integrem, perquè aquí també hi ha una altra feina important, que és la visibilitat que tenien aquests partners, com quedaven integrats en la imatge del conjunt del Congrés i la seva visibilitat, perquè al final eren presents a tot arreu, se'ls garantia una visibilitat, però també és interessant com navegar la seva integració tant en la imatge gràfica com en el conjunt de l'entorn. Després hi ha una retalia, diguéssim, de molts diferents subapartats de partenariat, diguéssim, o de sponsorship, però que és important perquè crec que sobretot aquí hi havia un tema dels media partners que crec que és essencial i crec que els que tenien eren d'un bon nivell i van tenir una forta repercussió i també una mica entendre això, les diferents segregacions. Això ja potser és una cosa més tècnica, però també és interessant que ho tinguem present a l'hora d'integrar grans partners dintre del que és el propi Congrés. En quant a la digitalització, en realitat poca cosa a dir, perquè sí que eren digitals, però vull dir que en aquest cas sobretot ells es van basar molt, tenir una web funcional, a l'ús, vull dir, una web pràctica, el que passa és que es basava molt també en l'app. Ells van desenvolupar una app a través de la qual tu podies gestionar absolutament tot, creaves el teu propi perfil, això ja és una pràctica habitual en Congrés, tampoc és que s'hagin inventat la roda, però sí que és veritat que funcionaves a través totalment de l'app, podies agendar reunions amb gent, hi havia una mena de, anava a dir Tinder, no era Tinder, però tu li enviaves una sol·licitud a un ponent i a algú li deies, oye, que quiero hablar contigo, m'interesses, sí, agendem sala, tal. Era una cosa com bastant interactiva i funcionava bastant bé, però moltes de les interaccions es realitzaven a través de l'app, des de la reserva de sales fins a la disponibilitat, fins a veure quins eren els esdeveniments en temps real que passaven, fins a inclús navegar dintre de la pròpia fira i buscar alguns stands, podies buscar la gent per cognoms, per noms, per empreses, o sigui, estava tot mega indexat en aquesta app. Per tant, era l'eina bàsica per moure't dintre del Congrés. La web, evidentment, també era correcta, funcionava bé, vull dir, una web que no hi ha gran cosa a destacar més enllà de que era una web que funcionava i això està molt bé. I després, el que dèiem abans, la plataforma en streaming no tenia una visibilitat destacada perquè en aquest cas sobreentenem que van voler posar molt en valor la presencialitat de l'acte per damunt de la possibilitat de veure l'acte en streaming. No obstant, al ser un esdeveniment internacional, crec que valdria la pena tenir en compte això, perquè hi ha altres ponències que potser hi pot participar gent que no té per què necessàriament desplaçar-se. I el que hem comentat abans, el tema del QR, doncs tothom portava el seu badge amb el seu QR, però a l'hora de la veritat, un cop te l'imprimies, això sí que hi havia, que el primer dia que arribaves al Congrés hi havia una màquina expenedora, posaves el teu nom, i allà et sortia el teu badge directament imprès amb el teu QR, te'l posaves i listo, i te n'anaves. Això sí que estava ben pensat perquè era com més àgil i dinàmic, però després a partir d'aquí ningú mirava res més. Important. Sobretot això ho diem no tant perquè hi hagi un control de quanta gent entra o no entra, o sigui, això intentem anar una mica més enllà. El tema és també poder entendre quines són les dinàmiques que es desenvolupen dintre d'un congrés per entendre quins són els moviments, per entendre què és el que està passant, per entendre una mica en el fons què és el que ens està funcionant i què no. I jo crec que aquí és interessant també entendre per què una eina com aquesta ens pot aportar informació de valor a l'hora de fer un balanç sobre com ha funcionat el congrés. Perquè si no, al final, si no tenim dades objectives, igual hi ha coses que no sabem si ens han funcionat o no. I llavors creiem que això podria ser una opció a l'hora de valorar aquest tipus d'accions. Sostenibilitat, Greta? Com us dèiem, la temàtica era molt contundent i molt conseqüent fins al final de totes les petites accions del Congrés i el tema de la sostenibilitat també es veia en el tema físic. Aquests coffee corners era absolutament tot a granel. Trobaves cada pocs metres unes caixes de fusta amb unes ampolles d'aigua que omplies la teva ampolla i hi havia uns fruits secs a granel i fruita que podies agafar tot el dia i també cafè amb tot biodegradable. La veritat és que donava molt de gust perquè no hi havia ni una ampolla de plàstic. A més, on podies omplir l'ampolla de plàstic, computaven quantes ampolles de plàstic havies estalviat. L'últim dia estàvem al voltant de 15.000 ampolles de plàstic estalviades, que és moltíssim. Per altra banda, vam denotar una falta de coherència enorme amb les cafeteries, perquè tot el que compraves era un packaging d'un plàstic molt gruixut, els gots eren de plàstic, és a dir, com que no hi havia hagut massa diàleg i aquesta falta de coherència realment grinyolava molt. Com us dèiem, el menjar era absolutament vegà, tots arribàvem al vespre amb unes ganes d'un xuletón impressionant, però ja que es fa això tan potent d'anar a estalviar emissions de CO2, aquí sí que vam trobar a faltar que ens donessin un còmput de gràcies a haver menjat vegà durant 4 dies i no haver utilitzat ni una ampolla de plàstic. Una mica el tema de les dades, que ens expliquessin què significava tot aquest esforç que havíem fet de manera col·lectiva.
I per últim, també una cosa que no acabem d'entendre és que no hi hagués separació de residus. Si hagués sigut tot absolutament biodegradable no hagués calgut, però com que teníem els restaurants servint plàstic, doncs aquí sí que es trobava a faltar. Més cosetes a millorar. I per últim, sí, sobre la circularitat, totes les estructures dels estants i dels pavellons es desmuntaven i se'ls donava un segon ús. Això sí que era un requisit per tothom que muntava estants. I això és una cosa que també va ser molt interessant, que això va sortir publicat ja a posteriori no fa gaire, va ser un decàleg com de lliçons apreses. Aquí creiem que és important, hem fet un resum una mica rudimentari de les traduccions que hem extret, però bàsicament crec que aquest decàleg, més enllà del missatge, que també està bé i creiem que és important tenir, crec que és important que el Congrés al final tingui una fulla de ruta, però també conclogui amb alguna cosa, amb un element, amb un compromís. A vegades sembla una tonteria i a vegades és aquelles coses de sí, el compromís, i mira, què farem amb el compromís? Però crec que és important perquè al final tu has fet una cosa amb un impacte que és suficientment gran com perquè després això tingui una sèrie de premisses sobre les quals tu parteixes. I potser això ens porta a un compromís, ens porta a mirar d'una altra manera. Creiem que és important aquest decàleg per extreure aquestes conclusions i que aquestes siguin les conclusions del Congrés, que no sigui una cosa de hem vingut aquí, ens n'hem anat i no ens n'hem tractat de res. Sobretot que quedi molt clar què s'ha construït a través d'aquest Congrés, d'ajuntar 6.000 o 7.000 o quantes persones siguin durant 4 dies. Quines són les lliçons apreses i amb què hem ajudat, amb què hem contribuït a fer millor la professió. I en aquest cas, com a punt també important, una cosa que està bé, que és que tant en el decàleg com a la comunicació, com a les ponències, com a tot el Congrés, tenien molt clar el missatge que enviaven i especialment ho van repetir per activa i per passiva tot el tema de la reutilització, reutilització. Estarem d'acord o no? Però era un missatge clau i tu al final te n'anaves d'allà i dius, bueno, els danesos reutilitzen. Vale, pues perfecto, me voy. Però almenys era un missatge que a tot arreu estava consensuat. Crec que això és molt important quan fem un esdeveniment d'aquest calibre. Bé, per últim, aquí segurament ens hauria faltat un slide per explicar-vos què va passar l'últim dia i què té a veure amb aquesta bandera. A la sessió de Cluenda van tancar l'esdeveniment un discurs del Guim Costa, el nostre degà, i la Laia Bonet, la tinent alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, explicant de quina manera s'enfoca el Congrés de Barcelona i es va fer un acte simbòlic de la passada de bandera, que és aquesta bandera que veieu aquí, de la UIA, de l'alcaldessa de Copenhagen, a l'equip de Barcelona. I ara l'hem de guardar durant 3 anys, fins al 26, que la passarem a la següent ciutat. I ara sí, l'slide que ve, el cap de setmana va ser l'assemblea de la UIA, que és la Unió Internacional d'Arquitectes, i es feia la votació de la nova Junta. Aquesta és la Junta amb la que treballarem els propers 3 anys. Tenim una nova presidenta, una arquitecta suïssa, la Regina Gontier, i aquí veieu els personatges que són els vicepresidents per regions. Aquí hem sigut relativament afortunats perquè la Teresa Tabos és la representant espanyola i ha quedat de vicepresidenta d'Europa i amb ella ja hi hem treballat aquests últims anys i és una interlocutora fantàstica i és algú que ens ajudarà moltíssim segur a construir el Congrés de Barcelona el 2026. Moltes gràcies. Bueno, tenim aquest petit vídeo que hem fet una mica recollint perquè tingueu una idea una mica del que ens va passar a nosaltres a títol personal. Hem recollit imatges de tots els que vam estar allà. És un petit vídeo molt curt que veureu la ciutat i el Congrés.
Bé, passo ara la paraula al Roger Sobirà, que és el coordinador del comitè organitzador del Congrés de la UIA, Barcelona 2026, i ell ens explicarà ara les bases del concurs. Gràcies, Roger. Bueno, doncs canviarem una mica de to ara, perquè, com sabeu, formant part de l'organització i tractant-se d'unes preguntes que fareu, les compartirem amb la resta de participants. Per tant, si també tenim gent en streaming, si fan la pregunta en castellà, contestarem en castellà, si la fan en anglès, si vosaltres la voleu fer en català, ens contestarem en català, i òbviament després les publicarem a la pàgina web, preguntes i respostes, amb la qual intentaré ser el més objectiu possible, fins i tot a vegades una mica telegràfic, si cal. Sabeu que represento aquí un grup de treball format per les 5 institucions que organitzem al Congrés, que ens trobem en jornades de treball cada divendres i que hem estat redactant aquestes bases pràcticament pactant frase per frase, amb un procés que ha estat llarg, en alguns casos amb una ambigüitat molt calculada que intentaré no desvetllar. És a dir, com sabeu, és una pregunta àmplia, intentaré explicar-la, que té com 2 parts principals sobre el que preguntem al concurs. I volia començar una mica per això. Preguntem primer el tema i el lema de què ha de parlar aquest congrés. Ha sortit diverses vegades, hem anat a Copenhague sense un tema i un lema. És, diguéssim, jo crec que l'element principal que ha de decidir aquest comissari. Tema i lema, i com aquest tema i lema té la capacitat de ser un paraigües que llavors es converteix en una estructura congressual des del punt de vista de subtemàtiques. A partir d'aquí hi ha una estructura del Congrés de la UIA que està molt marcada i preguntem sobre com s'incideix en aquesta estructura del Congrés. Això, diguéssim, si ho llegiu amb una mica de detall, doncs hi ha unes sessions plenàries, unes sessions secundàries, però no està definit, en canvi, quins són els formats d'aquestes sessions. És a dir, no està definit si són unes conferències, unes taules rodones, uns debats, uns workshops, es pot muntar sobre moltes coses. Per tant, sobre la pròpia estructura del Congrés és una mica la pregunta que fem principal. Hi ha 2 preguntes que van associades a això. Com s'arriba a aquest congrés? Què passa abans del congrés? Com es defineix la gent que parlarà en aquest congrés? Com es fa un procés preparatori per arribar a aquest congrés? I què queda després d'aquest congrés? És a dir, què busquem en aquest congrés? Una sèrie de conclusions, manifestos, com es recullen, diguéssim, això que ara vèiem, que Copenhague ha acabat en aquest decàleg, què vol dir en el cas del Congrés de Barcelona. Per tant, hi ha tot aquest paquet de preguntes que té a veure amb les temàtiques. El segon paquet de preguntes té a veure amb els espais i amb el format del propi Congrés. És a dir, avui s'ha parlat que el Congrés de Copenhague era una seu compacta en un lloc perifèric de la ciutat. No preguntem a quin lloc s'ha de fer el Congrés, però sí que preguntem que hi hagi una idea sobre quina mena d'espais i com s'han de relacionar els espais on passa aquest congrés. I fins i tot com s'han d'organitzar físicament aquests espais, que també és una pregunta que podria estar dintre del comissariat. No voldria estendre'm massa més amb això, jo voldria que féssiu les preguntes que considereu, però sí parleu una mica de l'estructura del Congrés, del concurs. El concurs és un concurs en 2 fases. La primera fase són 4 dinatresos anònims, absolutament. No hi ha una estructura estrictament marcada del que s'ha de presentar en aquests dinatresos, però sí que us recomano que us llegiu quines són els criteris de valoració sobre el que hi haurà en aquests dinatresos, que jo crec que és unes bases que són extenses, jo crec que és el més definitori, el que millor explica què és el que mirarà el jurat. Ara us explicaré també com és el jurat. Després d'aquests 4 dinatresos que es presenten a través de la pàgina web que ja està habilitada, oberta, diguéssim, a les pàgines de les diferents administracions, el jurat escollirà 5 propostes que passen a la segona fase. A la segona fase simplement els demanem un dossier, un petit dossier que s'entrega uns dies abans d'una presentació diguéssim, física i presencial davant del jurat a Barcelona, que es farà a finals del mes de novembre. La idea que el concurs, diguéssim, que aquest comissari o equip de comissaris comenci a treballar a principis del 24. Al gener del 24 s'ha de posar a treballar. Allà trobareu també quins són els honoraris, quines són les compensacions per la segona fase, quants són els diners que pot començar a gastar, diguéssim, aquest comissari.
heu de mirar molt bé quines són les coses que estan incloses i no incloses dins d'aquests diners que estan a disposició dels comissaris. Per exemple, el lloguer d'espais no hi és, quedaria fora d'aquest pressupost. D'altres coses, la gestió dels ponents, és a dir, els seus viatges, totes aquestes coses no. Però sí que hi ha una idea, heu de donar una idea de com es gastarien aquesta primera bossa de diners inicials que es posa a disposició del comissariat. Òbviament, per fer aquestes bases hem tingut en compte l'experiència diguéssim, de les diferents administracions que han tingut en relació a concursos que poden ser semblants i òbviament la BEAU i la BIAU que organitza el CESCAE i el MITMA són claríssims referents en la manera com estan estructurades aquestes bases. Si jo no m'estendria més, segurament les heu llegit i per això esteu aquí, i per tant intentarem respondre les preguntes. Ja us dic, si he de ser telegràfic a l'hora de respondre's, doncs seré telegràfic. Sí, el jurat, perdoneu. El jurat està format per un representant de les administracions, o sigui, un representant nat, i cada una de les administracions ha delegat a 2 arquitectes que són membres del jurat. Per tant, són 10 arquitectes. Els noms definitius del jurat, ara, si els dic de memòria me'n deixaré algun, però estan publicats a les bases. És un jurat, diguéssim, cadascuna de les administracions ha portat 2 noms dins d'una terna de 4, perquè al final havíem de compensar des del punt de vista de generacions, des del punt de vista de gènere, etc. Hi ha quedat un jurat que és molt centrat, un jurat que bàsicament està format per gent nacional, però gent que té una projecció internacional important i algun membre internacional. Bàsicament això. Comencem, si voleu, les preguntes. Segur que en teniu, si no, YouTube també. Vinga. Sí, potser que passem al micro, que sapigueu que gravarem les preguntes. No sabem si a través de passar el vídeo, de penjar el vídeo a la web o a través d'una transcripció del vídeo, de les preguntes i les respostes. Diversos temes. Un, el vinculat, i vaig una mica per ordre de presentacions, el tema de la gràfica. En les bases dieu que el lema i el tema poden anar vinculats a una proposta gràfica específica que expliqui això, que moltes vegades dona suport. I en aquest sentit que es pot integrar el tal. De quina manera i com, dieu, en la proposta no, evidentment, en la proposta no es fa una integració, però si en el futur tenir en compte ja, diguéssim, tenir una idea de com es fa aquest encaix i en quin marc realment es pot plantejar una gràfica que pugui encaixar amb el que hi ha. I després tot el tema de publicitat que deies i del pressupost. Què inclou aquest pressupost? A mi no ens quedava molt clar perquè es basa en fer una proposta, una estimació de costos. Hi ha un dubte sobre les entrades, si realment dèieu aquests 500 euros, si és obligatori tenir entrada, que per tant tens comptes amb molt més pressupost o no, o ens hem de centrar en aquests 700.000 euros i que inclouen, s'inclou l'equip de comunicació, inclou la publicitat, perquè les bases, per exemple, de la BIAU que comentaves no incloïa l'equip de comunicació ni la publicitat i això. Ens agradaria una mica més de detalls sobre el que pot incloure. Anem a la primera part sobre el disseny gràfic. Primer de tot, les bases no obliguen a presentar una proposta de disseny gràfic, per tant és opcional. La segona part jo crec que es refereix a que si la proposta, o sigui, si una proposta gràfica ha d'ajudar a entendre el tema i el lema, doncs és molt benvinguda i en tot cas serà responsabilitat de l'equip de pràctica com integrar dins de la gràfica general aquesta proposta gràfica. Ells, de fet, ja hi han treballat i ja ho tenen pensat. La següent pregunta era sobre... Sí, sobre el pressupost. A veure, hi haurà més pressupost. Aquest no és el pressupost de tot el Congrés i la pregunta és dins de totes les partides o dins de totes les possibilitats que us posem, que llistem de com destinar aquest pressupost, com el repartiríeu. Per tant, i jo crec que les bases diuen explícitament que es pot comptar amb més pressupost privat,
Això és un pressupost que en principi és un pressupost que posa l'organització a disposició dels comissaris, però que això no treu que es puguin aconseguir més sponsoritzacions privades. En aquest sentit, les bases també diuen que el Congrés dels Diputats ens ha declarat esdeveniment d'especial interès, per tant funcionem des del punt de vista del patrocini com una fundació temporal, és a dir, que les empreses tenen molt d'això. O sigui, resumint, la resposta seria, dins de les possibilitats de com gastar aquests diners que diu les bases, com repartiries aquests 100.000 euros que tens tu a disposició. Més preguntes? Disculpe, ho repeteixo, la captació de fons privats és responsabilitat de l'equip del comissariat o serà una acció conjunta? No és responsabilitat seva, però es valora positivament que facin propostes en la segona fase. I la relació entre la capitalitat i el Congrés a nivell tant de continguts com de gestió, com funcionarà? El concurs del Congrés es fa primer i per tant serà responsabilitat dels responsables de la capitalitat com integrar-ho. Simplement les bases, diguéssim que diuen als comissaris que hauran d'entendre's amb l'organització de la capitalitat en la forma i en la manera que se'ls digui un cop estigui més definida. Gràcies. Si no, també podem passar les preguntes des de casa. La pregunta que ens fan des del canal YouTube és que s'ha parlat molt del nombre d'assistents. Quants assistents s'esperen per aquesta edició? És una pregunta que ara no podem resoldre. Jo crec que el concurs s'ha de presentar al marge d'aquesta pregunta. És veritat que llegint les bases és obvi que hi ha d'haver un plenari i que aquest plenari s'haurà d'adaptar al número de gent que hi hagi. I dit això, les bases, això és una cosa que crec que queda clar, però és potser on hi vam esmerçar més esforços a l'hora d'explicar-ho, no pregunta obligatòriament sobre espais concrets. Els espais es poden explicar en genèric. És a dir, genèric vol dir un pavelló d'esports, en concret vol dir el pavelló de Vall d'Hebron. No hi ha més preguntes? Sí. Allà ha sigut, suposo, en anglès tot, m'imagino. Sí. Aquí hi ha, m'imagino, una voluntat de que el català i el castellà també hi siguin, no? El tema de les llengües està marcat per la UIA, clarament. Es defineix en quins idiomes s'ha de fer la traducció simultània per uns convenis amb la UIA. Sí, independentment independentment de quina sigui la llengua original, s'haurà de traduir a tots els idiomes que la UIA marca com a oficials. Clar, però hi ha una en la que el material imprès, en la que el que són els... No està definit si es farà en trilingüe, si es farà en llengua única, etc. I l'altre és, més enllà del vídeo que hem vist i que ja havíem vist publicat, hi ha com algun lloc on podem saber quina és la motivació o a la UIA a què fa? O sigui, si ens podeu explicar una mica realment quin és el fons o si hi ha algun tipus de leitmotiv de tota aquesta història. Sí. Està explicat una mica la introducció de les bases. La UIA es crea l'any 1948 com un fòrum de discussió sobre com s'havia de reconstruir Europa després de la Segona Guerra Mundial. A partir d'aquí, diguéssim, es comencen a fer aquests congressos trianuals
en el qual es van definint. La UIA té un funcionament que en molts aspectes, i salvant la distància, sembla el Comitè Olímpic Internacional des del punt de vista de l'estructura del secretariat i del punt de vista també de les eleccions, de les eleccions, diguéssim, de les ciutats properes, i sempre funcionen amb aquesta idea d'un tema i un lema, vinculat a una ciutat. Dit això, hi ha una estructura de funcionament de la UIA interna que té una sèrie de grups de treball i una sèrie de grups territorials que van canviant els seus interessos. Una altra cosa que és interessant des del punt de vista d'entendre el que és la UIA és que ha tingut sempre una relació molt estreta amb la UNESCO. Per exemple, molts cops han convocat concursos internacionals, la UIA, per delegació de la UNESCO, en llocs d'especial interès. Per exemple, l'Òpera de Sydney és un concurs que havien fet conjuntament la UNESCO amb la UIA. I això finalment ha acabat cristal·litzant amb aquesta relació una mica més establerta que ja es delega a la ciutat, que és aquesta bicefàlia de capitalitat i congrés. Més enllà, això no sé, potser tu, Marta, tens alguna idea més, però no crec que hi hagi una línia argumental ni una, diguéssim, ni estatutàriament més enllà de la defensa del paper de l'arquitectura, diguéssim, com un ideal. No hi ha una línia ni ideològica ni... Precisament el que pretén la UIA, com que representa a tots els països, les regions, està organitzat per regions, i és posar en comú, sobretot una mica definir objectius comuns i després en funció de les particularitats de cada país, perquè clar, és molt diferent la casuística en països menys desenvolupats, de països més desenvolupats, mirar de buscar i establir criteris perquè l'arquitectura pugui resoldre o mirar de buscar solucions per poder fer front als reptes que tenim per davant. I una miqueta aquest és l'objectiu de la UIA. Però com deies tu, es va crear precisament per la reconstrucció d'Europa després de la Segona Guerra Mundial i el tema precisament de la pau ha estat un dels temes aquests dies que han estat sobre la taula per la situació que hi ha de la guerra d'Ucraïna. Quasi em quedo ja, perquè em sembla... Hi ha una altra pregunta des del canal YouTube que ens fan arribar, a la darrera, que ens diuen: totes les possibles exposicions que es puguin arribar a organitzar es desmuntaran, es quedaran durant un cert temps? Les bases diuen que si hi ha exposicions vinculades al Congrés, que no a la capitalitat, han d'estar obertes com a mínim una setmana abans i una setmana després del Congrés. O almenys des d'una setmana abans fins a que acaba l'assemblea. Això jo crec que està bastant definit, les bases. Seré molt breu perquè a més em sembla que ens espera Nadal pel concert. Agrair-vos a tots que ens hagueu acompanyat, els que esteu aquí. Muchas gracias también a los que nos seguís vía streaming. Como os he dicho, han sido unos días intensos, ya más emotivos, porque ya el primer día la directora general de la UNESCO, Audrey Ocelay, informó ya de forma oficial de la capitalidad de Barcelona. El último día en la clausura, que tuvieron oportunidad de hacer unas intervenciones del decano del colegio y también la primera teniente de alcalde del Ayuntamiento de Barcelona, tuvimos el pase de bandera y tuvimos también, estuvimos acompañados de las demás administraciones públicas con una representante del Ministerio, de la Generalitat y también del Ayuntamiento. Fue un acto bonito y aquí tenemos ahora estos 3 años la bandera que custodiar. Yo agradecer una vez más a todos que nos hayáis acompañado y sobre todo a las administraciones, que sin ellas la verdad que este proyecto que nos ilusiona a todos muchísimo no hubiera sido posible. Por tanto, muchísimas gracias a todas las administraciones por el apoyo y ahora toca trabajar. Hoy damos un paso más, cada vez lo vamos teniendo más cerca. Es verdad que son 3 años, pero el tiempo pasa muy rápido y esperamos con mucha ilusión propuestas. Os animamos a todos los que podáis a participar
y seguro que será un segundo congreso como hace 30 años, fantástico. Hay muchas expectativas puestas y mucha ilusión por parte de toda la UIA. O sea, mucha gente nos decía que iban a venir y, por tanto, solo ver esa ilusión que hay, que la transmiten, y hace que lo tengamos que hacer muy, muy bien para conseguir que sea un éxito. Gracias y muchas gracias. Muchas gràcies, presidenta. Bé, finalment això, recordar-vos que ara a la segona planta comença un petit concert d'Albert Balló i Oriol Sanya Quartet, Albert Balló, guitarra i solista, Oriol Sanya, violí, Quim Martínez, guitarra rítmica, i Joan Motera, contrabaix. Espero que us agradi, gràcies per venir i sort.